Assaig general. El tutorial. Hola, sóc la Lídia, una de les dissenyadores d'Assaig General, un joc de cartes inspirat en el món coral. L'objectiu d'aquest joc serà aconseguir cantants i guanyar el màxim de punts per fer el millor concert. Però vigila, perquè els altres jugadors podran espiar-te, robar-te cantants o fins i tot fer-los desafinar. Aquest és un joc familiar i educatiu per majors de 8 anys. Les partides duren uns 25 minuts i hi poden jugar entre 2 i 5 persones. El joc Assaig general està format per 60 cartes, 8 fitxes i el manual d'instruccions. La preparació. Amb les cartes d'esdeveniment i la carta d'assaig general separades, barregem totes les cartes i en repartim 2 a cada jugador. A continuació, preparem 2 piles de 6 cartes si som 2 jugadors, 8 cartes si som 3 jugadors, 10 cartes si som 4 jugadors i 12 cartes si som 5 jugadors. Col·loquem els tic-tacs i els festius a la baralla restant i barregem bé. Després posem la carta d'assaig general sobre d'una de les piles petites i apilem a sobre la pila gran primer i l'altra pila petita després. Aquesta serà la pila central, d'on robarem cartes quan sigui el nostre torn. Començarà a jugar l'última persona que hagi cantat en un cor. Durant el torn, cada jugador agafa 2 cartes de la pila central i pot fer fins a 3 accions que es poden repetir. Afegir un cantant al cor. Moure o substituir un cantant del cor. Jugar una carta d'efecte o descartar una carta i robar-ne una altra de la pila. Per afegir un cantant al teu cor, agafa una carta de cantant que tinguis a la mà i col·loca-la a la teva zona de joc, que és el teu cor. La col·locació normal de les cartes de cantant és aquesta, amb la meitat de color a la part superior. A la cantonada superior dreta hi apareix una lletra que indica a quina corda pertany cada cantant. Una S vol dir soprano, una A contralt, una T tenor i una B baix. A la cantonada superior esquerra, cada cantant té una puntuació que va del 0 al 4. Com més alt és el número, més bo i compromès és el cantant. Tingues en compte que a mesura que col·loquis els cantants, aquests s'han d'ordenar de la següent manera: sopranos, contralts, tenors i baixos, sempre en aquest ordre. En partides de 4 o 5 jugadors podem tenir com a màxim un cantant per corda. En partides de 2 o 3 jugadors podem tenir com a màxim 2 cantants per corda. Les mezzosopranos poden cantar a la corda de contralts o a la corda de sopranos. De la mateixa manera, els barítons poden cantar a la corda de tenors o a la corda de baixos. Els cantants comodí poden cantar en les 2 cordes indicades a la carta. Pots gastar una acció per moure un cantant que ja estigui en el teu cor, respectant sempre l'ordre de sopranos contra els tenors baixos. També pots gastar una acció per substituir-lo per un altre que tinguis a la mà o que aconsegueixis d'un altre jugador. Pots jugar una carta d'efecte per millorar el teu cor o per perjudicar els altres jugadors. Contactes és una carta d'efecte que et permet mirar les 3 cartes de dalt de la pila central i quedar-te en una. Després, deixar les altres cartes en el mateix ordre. Amb la carta segona oportunitat, pots mirar les 3 últimes cartes descartades i quedar-te en una. Després, torna a deixar les altres en el mateix ordre. La carta d'espia, en canvi, et permet mirar les cartes de la mà del jugador que tris i quedar-te en una. Amb aquesta carta pots fer desafinar un cantant tot capgirant la carta de cantant perquè canviï de puntuació. Els cantants amb aquest símbol tenen oïda absoluta. Això vol dir que ni la carta que tingui el símbol ni les cartes contigües poden desafinar. Pots fer augmentar la puntuació dels teus cantants gràcies a les classes de cant. Col·loca aquesta carta darrere del cantant que tu tries de manera que només sigui visible al primer nivell. Diapasó
Fes afinar un cantant desafinat capgirant de nou la carta perquè recuperi la puntuació original. També podràs robar cantants d'altres cors per col·locar-los al teu. Però atenció, el símbol de bromista impedeix que ni la carta que té el símbol ni les cartes contigües siguin robades. Pots compartir un cantant. Per fer-ho, posa al teu cor la carta de compartir cantant. Tria un cantant d'un altre cor i marca'l amb la fitxa que correspon a la carta. Aquest cantant ara canta els dos cors. Si encara et queden accions, pots descartar una carta i robar-ne una altra de la pila central. I ara només ens queden per revisar les cartes d'esdeveniment. Quan surti una carta tic-tac, deixa-la apartada. No compta com a carta robada. El seu efecte s'aplicarà a tots els jugadors en acabar la setmana, és a dir, just abans del torn del jugador que ha començat la partida. El tic-tac fa que la desafinació s'encomani a les cartes del costat i que les classes de cant augmentin un nivell. De la mateixa manera, quan surti la carta de festiu, deixa-la també apartada perquè s'activarà abans del torn del jugador que ha començat la partida. El festiu fa que durant una ronda tots els jugadors només puguin fer una acció sense agafar cartes de la pila. Quan surti la carta d'assaig general, a cada jugador li quedarà un torn. Durant aquesta ronda, els cantants ja no podran ser robats. Per comptar els punts, ens fixarem en la puntuació de la cantonada superior esquerra de les cartes de cantant i en els punts addicionals de les classes de cant. A més, si hem completat el cor, tindrem una bonificació de 6 punts. En partides de 2 o 3 jugadors, completar el cor vol dir tenir 2 cantants de cada corda. En partides de 4 o 5 jugadors, per completar el cor només necessitarem un cantant de cada corda. El pas final és que cada jugador triï si vol agafar una fitxa de concert. Això el pot fer sumar punts o n'hi pot restar. Qui tingui més punts després del concert haurà guanyat la partida. Així és com es juga el joc Assaig General. Escriviu-nos o comenteu el vídeo si teniu dubtes. Gràcies!